Bé, bona vesprada. És un plaer tornar a estar així a l'Alcúdia. Bé, si jo vaig a ser molt breu perquè pense que l'important és que vosaltres pregunteu. Unes pinzellades només d'un parell de cosetes que falten en el documental per problemes sempre de dicció. S'haureu quedat en ganes de saber qui eren els pares d'Hilda Farfante, perquè no apareix al final el nom. La mare d'Hilda Farfante es deia Balbina Gallo i el pare es deia Ceferino Farfante. A Balbina Gallo, que era directora de l'escola de Can Gardeonís, era una graduada, per tant hi havia mestres, homes i dones, i la directora era ella. La van matar el 10 de setembre de l'any 36. L'home, Ceferino, va anar a veure què l'havia passat a la dona perquè no tornava a casa i el van passejar l'11 de setembre de l'any 36. Per tant, quan Hilda diu que ella ningú les va dir que havien mort, son pare i sa mare, és perquè els dos es van passejar. És a dir, que no va haver un judici, no va haver un tribunal de guerra, no es van condenar, sinó que simplement es van passejar els dos. Per tant, jo crec que és important que per problemes això no ha eixit i a vegades diguem, bueno, però qui eren realment els pares d'Hilda? I per això ella diu que en sa casa no havia problemes en el tema de la igualtat perquè la que manava realment era sa mare, era la que havia guanyat l'oposició a directora de graduada, mentre que son pare era un mestre que estava a les ordres d'ella. Aquest és un tema que crec que puguem parlar. És la primera vegada que les dones en aquest país arribem al poder i puguem exercir el poder sobre els homes, que no és millor ni pitjor, sinó simplement que fins a aquest moment no s'havia donat l'oportunitat perquè les dones no podien votar i, per tant, d'una manera democràtica no podien exercir com a regidores, alcaldesses, governadores civiles o diputades. En el documental falta, que tal vegada serà per la segona part, aprofundir una mica més en com les mestres van ser un dels sectors de dones més compromesos precisament en la política republicana. Penseu que les taxes d'analfabetisme en aquest moment eren molt altes, n'hi havia molt poques dones que estigueren preparades per a parlar en públic, per a defensar les idees, en canvi les mestres sí, tenien ja un nivell cultural i precisament per estar sempre parlant en classe no tenien problemes a parlar en públic. Per tant, elles van ser de les que, de totes les professions, tal vegada serien les que més van exercir com a regidores. Ahí és Guillermina Medrano, que va ser la primera dona regidora de l'Ajuntament de València, era mestra del pla professional. És també Julia Álvarez Resano, que va ser la primera dona governadora civil. A mi m'agrada molt dir de quina província era ella governadora civil. Ella era regidora de la província de Ciudad Libre. Ara es diu Ciudad Real. En la República era la província de Ciudad Libre i ella era la governadora de la província de Ciudad Libre. Les diputades, exceptuant està Dolores Ibarruri, que és obrera, i després estan Clara Campoamor i Victoria Kent. Heu vist a Victoria Kent, crec que són les úniques imatges que tenim de Victoria Kent parlant, és un document sonor impressionant. Elles eren abocades i la resta eren pràcticament totes mestres. És a dir, Maria Martínez Lejárrega, que era Maria de la O, està la Julia Álvarez Resano, que a més de governadora civil també va ser, i fins i tot Paquita Bohigas, que va ser l'única diputada que n'hi havia de la dreta, de la CEDA, era inspectora d'educació. És a dir, que es van comprometre fins i tot les que eren de dretes en una presència pública activa. A més, hem parlat també de la presència en els sindicats, i en això ja acabe, perquè, curiosament, per lo que tu comentaves, així vau tindre a Fraternitat Pérez Pont, que era germana d'Azucena Pérez Pont. Azucena Pérez Pont, la germana de Fraternitat, va ser la responsable de colònies en guerra en l'època que era ministre d'Educació Segundo Blanco, que era anarquista, perquè Fraternitat i Azucena no ho haveren pensat mai, eren de família anarquista. I fins i tot en l'expedient de depuració de Fraternitat, un dels càrrecs que té és que se sospecha que no està bautitzada. Diguem-se Fraternitat i la germana Azucena, com que la família no batejava molt. Per tant, ens serveix com a pretest per a parlar que en aquest moment en la República només n'hi havia dos sindicats, la FT, UGT i la CNT. Quan és en el reportatge, en el documental, la FT era el sindicat que englobava a les persones
als mestres i a les mestres d'Izquierda Republicana, del PSOE i del Partit Comunista, mentre que la CNT englobaria el que serien totes les d'ideologia anarquista. Per què no es parla de les anarquistes, de la proposta anarquista en el documental? Perquè precisament no es definien com a republicans. Donarien per un altre documental en el qual es pot parlar tranquil·lament dels mestres i de la proposta anarquista, que és una proposta diferent, en molts punts coincident però en altres diferent, de la que seria la proposta de l'AFT i en general del que seria l'esquerra que estava per l'estat republicà. Per tant, crec que seria també un bon moment de recuperar la memòria tant de les mestres republicanes com de les mestres anarquistes que van estar treballant en els pobles. L'altre dia, curiosament, en Alcalá de Henares, vaig trobar un document en el que de Carlet, n'hi havia un parc escola en Carlet, que sembla una meravella, i ahí va estar treballant una de les fundadores de l'AFT, que era Carmen Maestre, i ella deia que utilitzava les tècniques Montessori. Gràcies a això hem pogut documentar que, a banda del Cervantes de València, que és l'únic que sabíem que treballaven, sabíem que en Carlet, ara sabem que n'hi havia, l'escola infantil treballava en Montessori. I Carmen Maestre va estar en Carlet abans de la República, és a dir, que és tota una experiència molt interessant de com en els pobles anaven ja posant-se en pràctica el que serien les idees més vanguardistes de pedagogia d'aquell moment. Per tant, ara pregunteu vosaltres simplement per lo que comentava Paco i lo que comentava Javier. Què queda d'aquella proposta? Jo crec que en aquell moment estàvem en la crisi eixint, o en plena crisi econòmica del 29, és a dir, que econòmicament l'estat espanyol anava, diríem, en contra de tota la resta d'estats, tant des del punt de vista polític com econòmic. És el moment en què en Itàlia està Mussolini, és a dir, està el feixisme, és el moment que en Alemanya està pujant el nazisme, un altre totalitarisme, és el moment que en Portugal ja està Salazar i així és el moment que nosaltres s'enfrasquem en una experiència democràtica, al contrari de lo que està en boga, i damunt en plena crisi econòmica. I així i tot, la República té molt clar que l'aposta és per l'educació. O eduquem a la població o això no va davant. I, per acabar, el que falta en el documental, que esperem que estigui en la segona part, és el gran ministre d'Educació. El millor ministre d'Educació. Javier ja ho sap perquè jo sempre ho repetís, que en aquest país tenim en el llistat de ministres, tenim molt clar qui és el millor ministre, però tenim molt difícil saber qui és el pitjor. Per a fer-vos una idea, no, l'actual no ha fet mèrits prou. Hem tingut de ministre, recordeu, Mariano Rajoy va ser ministre d'Educació, Esperanza Aguirre va ser ministra d'Educació, Pilar del Castillo va ser ministra d'Educació. Els que sou de la meva edat recordeu que van tindre un ministre que en el nom portava la definició, que era Cruz Martínez Esteruelas. Vam tindre a Julio Rodríguez, el que ens va fer 6 mesos de classe i la resta apanyeu-s'ho com pugau. Vam tindre a Orobio, que va fer 2 vegades expulsar a Giner de los Ríos de la seva càtedra. Gràcies a Orobio es va crear la Institució Libre d'Ensenyança. És a dir, que ministres d'educació dolents tenim la tira. És difícil saber qui és el pitjor. Ara, el millor està claríssim, Marcelino Domingo, l'únic que era mestre d'escola. L'únic que havia treballat en una escola, l'únic que l'escola se li caia damunt, que n'hi havia goteres, que n'hi havia fred, que patia calor i que no arribava a final de mes perquè el sou no arribava per a res, que tenia una deficient formació, és a dir, ell havia viscut en primera persona el que era l'escola. A banda, era una persona que tenia una gran formació pedagògica. Si unim a Marcelino Domingo al director general de primera ensenyança, que és Rodolfo Llopis, que també havia sigut mestre d'escola i que en aquest moment era professor de l'Escola de Magisteri, la normal que es dia de Cuenca, tenim a 2 persones en una gran preparació pedagògica, teòrica, i en una pràctica d'haver xafat l'escola. No hem tornat a tindre ningú ministre d'Educació que fos mestre. I jo crec que s'ha notat. S'ha notat perquè aquesta sensibilitat especial del dia a dia, dels problemes, jo diria dels problemes diaris, però dins d'un marc teòric increïble. És a dir, quan la República es planteja la formació del magisteri, es planteja la formació inicial, la formació contínua i la selecció. Avui en dia tenim
Hem canviat la formació inicial, no sabem per què, perquè havia que fer Bolònia i estem experimentant. Tenim ahí el pla actual. De la formació contínua ni es parla ni se sap. L'última que sabem és que els cefires, s'ha cosa que els cefires s'han concentrat i en un gran criteri pedagògic, per exemple, nosaltres tenim el d'Ontinyent, el de Gandia, el de Xàtiva i el d'Alzira. S'havia decidit per algú que anaven al Alzira i un dia va dir el senyor president de la Diputació que a gosar és que a Xàtiva anava a quedar-se sense cefira i anaven a tindre els d'Alzira. I d'un dia per altre, en aquest gran criteri pedagògic i diríem, de visió de la comarca, de les comarques, el cefire ara està en Xàtiva. I en Alzira no, quan anava a Alzira. Per tant, totes les comarques, imagineu-se el que és la formació contínua de la Val d'Albaida, la Safor, la Costera, tots en un cefire. És una manera de reduir totalment. I és una manera de que qui vulga la formació contínua se la pague. És una manera de discriminar al que pot pagar i al que no. I de la selecció del professorat no anem a parlar perquè la República va ser l'única època en la que es van suprimir les oposicions. De manera que els estudiants del pla professional eixien en plaça directa, mai més. Tots els estudiants del pla professional, la selecció la tenien a l'entrar, a l'eixir eixien en plaça directa. I les oposicions es van canviar per cursers de selecció, que eren 3 mesos de selecció i al mateix temps de formació. Avui en dia ni s'ha plantejat substituir les oposicions i tremolem perquè tal com està el panorama no sé el que es podria pensar. Però aquesta idea de que la formació del magisteri s'ha de mirar d'una manera global, no és a soles la formació inicial, sinó que després el mestre tota la vida ha de tindre dret a estar formant-se des de l'administració pública de manera gratuïta, ho tenien claríssim en la Segona República. Van crear els centres de col·laboració, les setmanes pedagògiques, les escoles d'estiu a Catalunya i es va promocionar tot. Això, així, ara, ni està ni se l'espera, que sol dir. I la selecció tampoc. És a dir, per exemple, aquest tema, que és el de la formació del professorat, és absolutament diferent del que va haver en la República i ara. El pla de construccions escolars. Com es feien i on es feien. Avui en dia més val que no fem més perquè, vistes les experiències de les escoles que s'han fet i el que estava pressupostat i com van acabar els barracons, sí, els barracons ja no es va fer barracón que va costar 4, 5 o 6 vegades més del pressupost inicial. És a dir, que aquesta política de construccions també ha desaparegut. Un debat importantíssim que n'hi havia en la República i que jo tiro a faltar ara. Qui ha de fer l'escola? A sols els arquitectes o els mestres han de dir alguna cosa. Avui en dia estan fent escoles absolutament surrealistes. Els que estem en magisteri, per exemple, tenim una escola meravellosa, pensada per a tot menys per a lo que fa falta, però és molt bonica. Segurament li donaran un premi d'arquitectura igual que a la de dret, que també li han donat. I allò sembla la presó, però és molt bonica. No estan pensades des del punt de vista de les necessitats pedagògiques, de com hem de treballar, què necessitem. És on la República es va plantejar. És a dir, n'hi havia una connexió entre el que era el mestre i el que era l'arquitecte. I les escoles responien a criteris d'higiene i de funcionalitat. I així podríem anar. La República va apostar de forma decidida i li va costar molt per l'escola laica. No hem tornat a tindre escola laica, ni se l'espera. El pas que anem és de lo que em penso jo que va junt. I en aquell moment costava i es van jugar molt per apostar d'una manera totalment decidida per l'escola laica. La religió és un assumpte privat, l'escola és un espai públic. Dins de l'espai públic tots hem de tindre la mateixa educació. Després, en la mesquita, en l'església o en la sinagoga, cada un pot tindre la formació que vulgui, però en aquest espai de tolerància i pluralitat que és l'escola no ha d'haver cap confessionalitat religiosa. Això Rodolfo Llopis, que és dels que més ho van teoritzar i dels que més van escriure, el dia «Hay que respetar la conciencia del niño». Rodolfo Llopis va viatjar a la Rússia soviètica, va fer un llibre preciós que es deia «Cómo se forja un pueblo», en el que comentava com era l'educació en la Rússia soviètica, que en aquell moment era tot un referent, i ell criticava i deia «Lo que no m'agrada de l'escola soviètica és que allí diuen hay que adueñarse de la conciencia del niño». I jo crec que no.
el xiquet està per damunt de tot. La consciència del xiquet ha de presidir l'educació. Per tant, a mi aquesta idea de Rodolfo Llopis de respetar la consciència del xiquet, de no adoctrinar-lo ni des del punt de vista polític ni des del punt de vista religiós, em sembla fonamental. I per acabar, estos dies també en Alcalá de Henares vaig trobar un document meravellós que per a mi resumís en una frase el que era l'Escola de la República. Maria Sánchez Arbós, que heu vist ahir, que és la filla, Elvira, i es parla de Maria Sánchez Arbós, va fer un examen per a ser directora de graduada, ISAI, el que ella dia l'Escola de la Bomba, del barri de la Bomba, l'escola d'un barri de Madrid. Maria Sánchez Arbós va treure el número 1 d'Espanya de direccions de graduada. Haver pogut triar la graduada que ella haver volgut. I va triar una escola del barri obrer de Madrid que va posar ella en marxa partint de res. És a dir, va muntar tota una escola de la població més necessitada de Madrid. Ella ho diu, el barri de la Bomba, que tots eren obrers i anarquistes. Això diu molt d'una persona. És a dir, que tu pugues triar el que vulguis, el barri de Salamanca, i dir, així estic jo feliç, i dir, no, no, jo me'n vaig a on faig falta. Maria Sánchez Arbós dia que, seguint a Ginés de los Ríos, l'escola havia de ser l'escola de l'alegria. I per a ella l'Escola de la República era l'Escola de l'Alegria. Jo simplement vull deixar-vos en aquesta idea. Què era l'Escola de l'Alegria? Què va ser l'Escola del franquisme, que és tot el contrari de l'Escola de l'Alegria? I si avui en dia tenim també o anem cap a una Escola de l'Alegria o cada dia estem reprimint, controlant i fent més avorrida, més pesada i més memorística l'escola. I, bueno, pregunteu el que vosaltres vulgueu.